A mi m'ha vingut de gust aquest any repassar un llibre que ja per mi és un clàssic d'una història d'una nena que va viure una situació molt dura i que volia entendre, a veure si a través del llibre puc veure com va començar perquè arribés on va arribar. És el diari d'Anna Frank, que ja havia llegit fa temps i que m'ha vingut de gust de tornar a repassar, perquè fa una mica de por tot el que està passant i volia veure si hi ha patrons semblants al que està passant ara amb l'evolució d'aquesta situació. Doncs res, desitjo que passeu un dia el millor possible, que no se'ns oblidi que el Sant Jordi s'ha de tornar a reprendre quan es pugui i que no se'ns trenqui l'esperit i les ganes i que llegir sigui el nostre objectiu per nosaltres i pels nostres fills. Bona dia de Sant Jordi a tothom.